Hola a tothom. Acabem d'entrar aquí a l'oficina antifrau una denúncia al govern d'Ada Colau i de Jaume Collboni. Un govern que ha decidit tirar endavant un programa que es diu Amunt Persianes, amb una dotació de 16 milions d'euros, que en teoria, insisteixo, en teoria havia de comprar locals que estiguessin en planta baixa, amb zones prioritàries per dinamitzar i que no tinguessin activitat econòmica, que per això es diu Amunt Persianes. Aquesta és la teoria. Què ens hem trobat a la realitat? Compres fora de zones prioritàries, ens hem trobat compres de locals que no estan en planta baixa i, sobretot, i més escandalós, ens hem trobat ordres de compres de locals que tenen activitat econòmica i que el propietari d'aquests locals ja els ha dit als inquilins que porten més de 30 anys fent aquesta activitat, que han de marxar abans de l'1 de juny. No sabem què hi ha al darrere, quin interès hi ha al darrere de que el govern municipal faci fora activitat econòmica que està funcionant bé, que estan pagant els seus lloguers des de fa gairebé 30 anys. El que segur que no hi ha aquí al darrere és l'interès públic. I per això ho hem portat a Antifrau. Nosaltres ja hem fet tota la feina que podíem fer, ara li toca a l'oficina Antifrau de seguir aquesta situació i esclarir per què està passant aquesta situació tan escandalosa. Quan hem anat a veure els expedients hem trobat una altra cosa que ens ha sorprès molt. Dels 5.300 locals que hi ha a la ciutat de Barcelona, s'acaba comprant un que és propietat d'un polític del mateix partit que tira endavant aquesta iniciativa. És a dir, un polític en actiu dels comuns a l'Ajuntament de Barcelona s'acaba beneficiant i venent un local del programa que el seu propi partit ha tirat endavant. Això ho hem portat també a Antifrau, ho hem portat també al Comitè d'Ètica de l'Ajuntament, perquè podria ser legal, però sobretot el que no és ètic. Visca la nova política!